Conills, de la col·lecció Focus Lab. Aprenem a cuidar els conills. Què necessita un conill? Un conill necessita aigua neta cada dia, una alimentació adequada, un espai segur, un lloc net per descansar, temps per moure's i explorar, i molta cura i respecte. Què no hem de fer mai amb els conills? No li hem d'estirar les orelles, no l'hem d'agafar bruscament, no li hem de cridar, no l'hem d'espantar i mai, mai, mai no li hem de fer mal. Els animals s'han de tractar sempre amb cura, paciència i molt de respecte. Escolta cada pregunta i tria la resposta correcta. Recorda pensar bé abans de respondre. Quin conill és blanc amb les orelles, el nas i les potes fosques? És el californià o l'angorà? Pensa-hi. La resposta correcta és el californià. Quin conill és el més gran? El Lionhead o el gegant de Flandes? La resposta correcta és el gegant de Flandes. Quin conill és el més petit? El Lionhead o l'holandès? La resposta correcta és el Lionhead. Quin conill té el pèl més llarg i esponjós? L'angorà o l'holandès? La resposta correcta és l'angorà. Quin conill té el pelatge de color de la canyella? L'angorà o el cinnamon? La resposta correcta és el cinnamon. Quin conill té el pelatge gris blavós? El blau de Viena o el cinnamon? La resposta correcta és el blau de Viena. Quin conill té taques de diversos colors? El blau de Viena o l'arlequí? La resposta correcta és l'arlequí. Endevina la raça. Quina raça és aquest conill? Mira les seves marques fosques i fixa't bé en les lletres. Pensa-hi. La resposta correcta és californià. Molt bé! Aquest conill és molt gran. Saps quina raça és? La resposta correcta és gegant de Flandes. Fantàstic! Mira el seu pèl al voltant del cap. Quina raça creus que és? La resposta correcta és Lionhead. Molt bé! Aquest conill té el pèl llarg i sembla molt suau. Quina raça és? La resposta correcta és
Angorà! Ho has encertat! Observa bé el seu pelatge. Sembla suau com el vellut. Quina raça és? La resposta correcta és Castor Rex. Molt bé! De quin color és aquest conill? El seu pelatge és gris blavós. Quina raça pot ser? La resposta correcta és blau de Viena. Excel·lent! Aquest conill té un color semblant al de la canyella. Quina raça és? La resposta correcta és Cinnamon. Mira totes les taques del seu pelatge. Quina raça té diversos colors? La resposta correcta és arlequí. Fantàstic! Observa les seves marques blanques i de color. Quina raça és? La resposta correcta és holandès. Mira la fotografia i fixa't en les lletres. Quina raça creus que és aquest conill? La resposta correcta és Nova Zelanda. Molt bé! Quin és el teu conill preferit? Explica per què t'agrada i dibuixa'l. I si vols continuar aprenent sobre aquests animals, pots descobrir com fer un pla de cura dins del conte Conills de Focus Lab, disponible a Amazon.